Titellum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. El proper diumenge 15 de novembre se celebrarà la 11a edició del Cross Ciutat de Sant Cugat. D'aquesta manera ho han confirmat ja el regidor d'Esports Xavier Amador en la presentació a la roda de premsa d'aquesta prova atlètica que any rere any se supera i que aquest any es marca com a objectiu els 3.000 participants. La 11a edició del Cross Ciutat de Sant Cugat ja escalfa motors. El proper diumenge 15 de novembre el Parc de la Pollancreda tornarà a acollir una de les proves atlètiques de referència de la nostra ciutat. Aquesta mateixa setmana el regidor d'Esports Xavier Amador ha presentat la propera edició acompanyat de Xavier Mate, director del CAP i Hospital General de Catalunya, i de Xavier Requeno, director de l'empresa Team Partners. Enguany l'escenari del cross tornarà a ser el Parc de la Pollancreda, tot i que en un futur, si el creixement segueix pel camí que ho està fent, caldrà un canvi, tal com reconeix el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Sant Cugat. Respecte a l'any passat, a veure el resultat, vam en aquestes mesures mantenir aquesta ubicació, perquè és molt de Sant Cugat, també a vegades busques alternatives per por a no poder-hi encabir. Pel que fa a la participació, l'objectiu principal és arribar als 3.000 nens i nenes. Enguany no hi haurà moltes novetats, tot i que cal destacar que s'incrementarà la seguretat modificant algun punt del circuit, es millorarà l'organització del personal i s'incrementarà la recollida selectiva. Els circuits de cross tindran la mateixa distància que els de l'any passat, així doncs el circuit A tindrà 750 metres, el B 1.100 i l'enllaç entre els dos circuits serà de 70 metres. Per participar és necessari omplir una butlleta d'inscripció que es podrà trobar als diversos centres d'ensenyament de la ciutat i a les oficines de l'Oficina Municipal d'Esports per a Tothom. Aquestes butlletes s'hauran de lliurar dins del període d'inscripció del 26 d'octubre al 12 de novembre, ja que no s'acceptarà cap inscripció el dia de la cursa. I després de veure el que donarà de si aquesta 11a edició del Cross Ciutat de Sant Cugat, recordin, el proper diumenge 15 de novembre al Parc de la Pollancreda, nosaltres tanquem la informació esportiva. Que vagi bé.